Sí, ho esteu veient bé. Ha debutat recentment a tota Europa i ha arribat definitivament a Girona de la mà d'M94 Motor. Aquest és el nou MG EHS Plug-in Hybrid del 2021. El SUV híbrid endollable que desprèn atractiu tant per fora com per dins. I amb un sistema de propulsió que aconsegueix recórrer 52 km en mode totalment elèctric. Amb un disseny emocional, una identitat vigorosa i dinàmica, amb una expressió lleugera de toc interactiu i un interior esportiu que ofereix una experiència de conducció immersiva, aquest MG EHS ens fa sentir còmodes en tot moment. Com a bon híbrid endollable, la seva conducció és realment confortable. Ofereix una gran combinació entre potència de motor tèrmic i economia de motor elèctric que fan, en conjunt, es redueixin les emissions de CO2 sense sacrificar gens l'autonomia. I és que gràcies a la seva unitat de control intel·ligent i la transmissió de 10 velocitats, la conducció de l'MG EHS és realment dinàmica i plaent. A nivell tecnològic, l'MG EHS destaca per un quadre d'instruments virtual de 12,3 polzades, una pantalla flotant de 10,1 polzades amb Apple CarPlay i Android Auto, incorpora funcions de seguretat activa i passiva i sistema de conducció autònoma de nivell 2 disponible de 0 a 60 km per hora. Amb un aspecte tradicionalment europeu i lluny del que va ser MG com a marca esportiva del Regne Unit, la marca viu una segona joventut amb la mirada posada en la mobilitat que serà el futur i comença a ser molt present. I amb aquest subcompacte de gran dotació tecnològica, estem segurs que presentarà molta i molta guerra.